Gràcies, Mariola, gràcies a tots per la vostra assistència. Jo faré una mena d'introducció a la història de Patraix. Esta és una nova sessió de la València Contada i avui intentarem contar, per la nostra part i també per la vostra part, un poc el que és Patraix, i el que jo intentaré contar-vos en mitja horeta és la història de Patraix, la mil·lenària ja història de Patraix, molt desconeguda, però, com veureu, molt intensa i molt interessant. Bàsicament, jo vos explicaré tres grans apartats sobre la història de Patraix. En primer lloc, els seus orígens, els orígens del topònim i els orígens del nucli de població. En segon lloc, els seus grans monuments històrics, alguns que s'han conservat, altres que no, ja ho veurem. I, finalment, el Patraix contemporani, que ha passat en Patraix en els segles XIX, XX i XXI, bàsicament caracteritzat per dos elements, per la industrialització, com veurem, Patraix ha sigut una zona de grans fàbriques, de moltes fàbriques, i també per l'expansió urbana de la ciutat de València, i també per, vaig a llevar així la fletxeta, per l'expansió urbana de la ciutat de València i també per l'expansió de Patraix, fins a unir-se, com veieu en aquest mapa. Patraix en l'actualitat és un districte i és un barri de la ciutat de València en la seva part sud-occidental. Però d'on ve Patraix? D'on ve el nom de Patraix? D'on ve el nucli de població de Patraix? Doncs el primer esment històric que tenim de Patraix és del segle XIII, és del moment del repartiment de Jaume I, de 1238, en què apareix mencionat el nom de Petraer. Petraer, pel que sabem, per altres topònims del territori valencià, com Petrer, com Petrés, és un nom d'origen llatí, per tant, que prové d'època romana, de fa 2000 anys, i que segurament prové del topònim Petrarius, Petrarius en llatí. Petrarius què vol dir? Doncs Petrarius vol dir un pedregar, un lloc ple de pedres. D'on ve aquest nom de Petrarius en època romana? Doncs segurament pel que podeu veure en aquest mapa. Este és un mapa esquemàtic del que seria València en època romana. Veieu la ciutat de València així, veieu la via Augusta, el riu amb el seu braç que tenia en aquella època, i en la part sud del que seria la València romana veieu que hi ha un parell de barrancs que confluïxen precisament en la zona que es deia Petrarius. En aquell moment, fa 2000 anys, no existia l'Horta de València. L'Horta de València es va construir en època andalusina i després es va expandir en època cristiana. Segurament en aquesta confluència dels barrancs del lloc que es deia Petrarius era una zona pedregosa, era una zona que hi havia un pedregar i per això es va anomenar a la zona Petrarius. D'esta època no tenim cap constància de que hi haguera un nucli de població, és a dir, que hi haguera un poble, una localitat que es diguera Petrarius. Simplement, segurament era la zona, una zona, un pedregar simplement. El moment en què sabem segur que hi ha un nucli de poblament és en època andalusina. Ara passem ja a fa 1.000-1.200 anys, en època musulmana, després d'època romana, època visigòtica, arriben els musulmans i són els primers que construeixen l'Horta de València. En aquest mapa, és un mapa que ha fet Ferran Esquilache, el principal expert sobre els orígens de l'Horta de València, en què s'explica com es fa l'Horta de València, en aquest sentit, en la sèquia de Favara. Les principals sèquies de l'Horta de València donaven cos a una sèrie d'hortetes que veieu allí, que es van anar fent en època musulmana, i en aquest cas, la sèquia de Favara, així estaria la ciutat de València en època musulmana, la sèquia de Favara seria això, i en època musulmana es van fer una sèrie d'hortes. Sabem, pel topònim d'època de Jaume I i per la reconstrucció que s'ha fet d'aquestes hortes, que hi havia dos hortes que eren Patraix de Dalt i Patraix de Baix. Patraix de Dalt i Patraix de Baix, que estaven molt a prop de l'actual nucli històric de Patraix. Sabem que aquestes hortes normalment tenien un nucli de població vinculat. Per tant, segons diu també l'arqueòleg Víctor Algarra, segurament on actualment, així al costat, el centre històric de Patraix, ja existia en època andalusina i treballaven, la gent que vivia en Patraix, treballaven aquestes hortes de Patraix. Així ho podem veure un poc més a prop, això seria el nucli actual de Patraix, el centre històric,
i així tenim Patraix de dalt i Patraix de baix, aquestes dos hortes. Per tant, fa 1.000, 1.100, 1.200 anys, segurament apareix ja Patraix no com un nom d'un terme, d'una partida, sinó que apareix Patraix ja com un nucli de població amb dos hortetes al costat. Després d'això arribem a època cristiana, a època de Jaume I. Quan Jaume I conquereix la ciutat de València, es produeix tot un gran canvi en la població, no només de la ciutat de València, que es fa un poc més gran, sinó també de tota l'horta circumdant. Així tenim el primer mapa de l'horta de València, el més antic, conegut, de finals del segle XVII. Veiem la ciutat de València enmig, el riu i també passant l'antiga Via Augusta, i quan es reorganitza un poc el poblament al voltant de la ciutat de València, es fan el que es diuen els 4 quarters de València. Els 4 quarters són les 4 parts que resulten del riu, del creuament del riu i de la Via Augusta, i són precisament estos. I en estos 4 quarters de l'horta de València hi haurà 4 nuclis predominants. Per una banda, Benimaclet, el quarter de Benimaclet, per una altra banda, el quarter de Campanar, per una altra banda, el quarter de Russafa i, finalment, per una altra banda, el quarter de Patraix. Per què tenien aquests noms? Perquè aquests 4 nuclis eren els principals de l'horta més propera a la ciutat de València. Per tant, Patraix era un dels principals nuclis de poblament dels voltants de València. Ho veurem més clar en un mapa ja de finals del segle XIX, de 1883, en què veieu la ciutat de València i veieu aquests 4 nuclis que us he comentat. Benimaclet, Campanar, Russafa i Patraix. Com veieu els nuclis urbans en roig, dominen una amplíssima zona d'horta. De fet, Patraix va ser el principal poble de tota la zona d'horta que arribava fins a el que actualment seria Benetússer, Paiporta, Picanya, este gran triangle que anava pel camí de Torrent, que per ahí passava precisament la sèquia de Favara. Tot això, tradicionalment, era l'horta de Patraix. Tradicionalment, quan es parlava del terme i l'horta de Patraix, arribava pràcticament fins als pobles que en l'actualitat són Paiporta, Benetússer i Picanya. Per tant, la gent de Patraix, des d'època andalusina fins a pràcticament el segle XX, es dedicava a això, es dedicava a llaurar. El 95% de la gent que vivia en Patraix eren llauradors. Era una població eminentment agrícola que dominava tot el quarter de Patraix. Amb una particularitat respecte dels altres quarters, excepte de Benimaclet. Tant el quarter de Russafa com el quarter de Campanar pertanyien directament a la ciutat de València, és a dir, tota la terra que hi havia al voltant era de la ciutat de València. En Benimaclet i en Patraix passava el mateix. Els quarters, la terra que hi havia al voltant de Benimaclet i Patraix pertanyia a la ciutat de València. Però tant Benimaclet com Patraix van ser concedits a un senyor feudal. En el segle XIII, quan Jaume I conquereix la ciutat de València, dona a un senyor feudal, en aquest cas, el poble, la localitat de Patraix. I, per tant, jurisdiccionalment, Patraix serà autònom de la ciutat de València. I això tindrà unes conseqüències. Per exemple, que el senyor feudal, era el propietari de totes les cases de Patraix i, a més, tenia una sèrie de símbols del poder en el poble de Patraix, cosa que no passava, per exemple, en Russafa o en Campanar, on la propietària era València i no li calia tindre cap símbol de poder. En canvi, en el cas de Patraix, per exemple, el principal símbol de poder era era el Palau dels Senyors de Patraix. Encara que és poc conegut, Patraix va tindre, des d'època medieval, no sabem com era en època medieval, així el podem veure en la dècada de 1930, un Palau dels Senyors de Patraix. Com veieu, en els anys 30, encara per fora, encara que per dins estava prou abandonat, per fora mantenia una arquitectura prou imponent, però en els anys 50, davant la desídia tant del propietari, que ja no utilitzava, com de les autoritats municipals, que van considerar que no valia la pena salvar-lo, es va enderrocar i es va fer l'actual finca que actualment hi ha al costat de l'església. Així, a més, veiem en aquestes dues fotos
L'altre gran monument històric de Patraix. A banda del Palau del Senyor, el símbol del poder del Senyor, veiem l'església. Així veiem l'església en els anys 30. L'església s'ha de dir que en un principi es va instal·lar a finals del segle XVII. Al principi els patraixers d'època medieval tenien una ermita a la qual anaven i feien allí els oficis religiosos. Després, a finals del segle XVII, quan la població va créixer un poc, es va decidir fer una església. En un principi no era així, sinó que a començaments del segle XX el conegut arquitecte Javier Gerlich va fer este campanar. En 1915 va dissenyar este campanar, un campanar imponent perquè pràcticament duplicava l'altura de l'església tradicional, però aquest edifici va ser cremat durant la Guerra Civil, també el van tombar, i en la postguerra es va fer l'actual església, que és un poc pareguda, però ha canviat considerablement. I una altra cosa de les importants en l'església de Patraix, tots coneixereu que és una església molt estreteta. Per què és tan estreta? Doncs perquè es va fer en el que inicialment eren les cavallerisses del Palau Senyorial. Per tant, és estreta per això, perquè en realitat eren les quadres del Palau Senyorial, el senyor va cedir el solar d'eixes quadres i es va fer allí l'església de Patraix. Per tant, això són dos dels grans monuments històrics de Patraix, però n'hi ha dos més. El primer, evidentment, és el convent de Jesús. El convent de Jesús, un convent que es va instal·lar, no estava en el nucli històric de Patraix, però estava apenas a 200 metres del centre de Patraix. Es va instal·lar en el segle XV, per tant, en època d'Alfons el Magnànim, fa més de 600 anys, i en un origen no sabem, no tenim cap imatge de com era en època baixmedieval. L'actual església i convent de Jesús són ja edificis remodelats de finals del segle XVIII, en un estil academicista, en un estil barroc. També, com sabreu, el convent i l'església de Jesús en el segle XIX els van exclaustrar, l'església sí que s'ha mantingut com a església parroquial en l'actualitat, però la part conventual, els edificis del convent, on estaven una sèrie de monjos franciscans, primer es va exclaustrar, es va utilitzar com a indústria, finalment ho va comprar la Diputació de València i va instal·lar el conegut manicomi de Jesús, el psiquiàtric, que va estar en funcionament fins als anys 90, i en l'actualitat s'ha reconvertit en una sèrie d'edificis públics també, l'arxiu de la Diputació, l'arxiu fotogràfic de la Diputació, la Junta Municipal, un centre de salut pública, etc. Estos, per tant, són els tres grans monuments històrics, però encara hi hauria un altre que no s'ha conservat, com passa també amb el Palau Senyorial, que és l'Alqueria de Pontons. En quin context es va fer l'Alqueria de Pontons, que era l'alqueria més imponent dels voltants de València des de finals del segle XVII? Es va fer en un context molt interessant. Així veiem una altra volta el mapa de València de finals del segle XVII i el camí de Torrent, que seria este, així en roig veieu Patraix. En el camí de Torrent, pràcticament de manera seqüencial, cada mitja llegua, que és una mesura foral valenciana, són 550 metres, hi havia una alqueria. Hi havia alqueria, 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 Patraix, alqueria, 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 i així fins a l'alqueria de baix. Doncs l'alqueria més propera pel nord, esta d'ací, era l'alqueria de Pontons. Què era l'alqueria de Pontons? Doncs l'alqueria de Pontons la va construir un canonge de la catedral de València, que s'anomenava Antoni Pontons, a finals del segle XVII, sobre una antiga alqueria, però què caracteritzava aquesta alqueria de Pontons? Doncs un magnífic jardí. Per fora, no és que fora meravellosa, era això és una foto de l'alqueria de Pontons dels anys 30, no s'ha conservat l'alqueria de Pontons, no sé si ho aprecieu bé, una alqueria, diguem que normaleta, però, sens dubte, millor que el que hi ha ara, on estava l'alqueria de Pontons. Això és on estava l'alqueria de Pontons, que és el carrer Mestre Bellver, bueno, és una finca normal. Però el que caracteritzava l'alqueria de Pontons era que el canonge Pontons era un home molt culte, molt ric, a més, perquè feia molts negocis amb Itàlia, amb terres itàliques, i va fer vindre a un dels principals escultors genovesos barrocs de finals del segle XIX, que era Ponsonelli, per a construir un magnífic jardí darrere de l'alqueria de Pontons, on hi havia escultures dedicades a una sèrie de divinitats grecorromanes, com Ceres, Apol·lo, Neptú, etc.
Aquestes escultures, algunes sí que es conserven. Aquestes, per exemple, estan en el Museu de la Ciutat de València perquè, abans que s'enderrocara l'alqueria, van ser comprades i es van escampar per la Ciutat de València. De fet, així veieu una altra escultura, esta font, que és la font del Tritó de la Glorieta de València, també prové de l'alqueria de Pontons, que estava així a tocar del nucli històric de Patraix. Però, a més, l'alqueria de Pontons tenia una altra característica que ja no podem veure, i és que era el testimoni d'un gran moment històric de la ciutat de València, que va ser el moment de la Guerra de Successió, el conegut enfrontament entre els austriacistes i els borbònics, entre els maulets i els botiflers. Així tenia el millor testimoni que podia haver en tota València, que era el Saló del Tron de l'arxiduc Carles d'Àustria. L'arxiduc Carles d'Àustria, el candidat dels austriacistes, quan ve a València, el proclamen rei en València com a Carles III, ve a jurar els furs i viu durant mig any a la ciutat de València. I on l'instal·len? Doncs en l'alqueria més rica, més opulenta, més cosmopolita que hi havia als voltants de València, l'alqueria de Pontons, i li fan un saló del tron. Aquestes són les poques fotos que es conserven d'aquest saló del tron que estava dins de l'alqueria de Pontons. Hi havia un saló ple de retrats de Jaume I, de Ferran el Catòlic, dels principals monarques de la corona austríaca en la monarquia hispànica, i hi havia també un lloc, que era això, on estava dedicat per a posar el tron, per a que Carles III s'asseguera allí i rebera a qui haguera de rebre. Per tant, era el saló del tron de Carles III d'Àustria. I això, que ni tan sols ho va tombar Felip V després de guanyar la guerra, doncs es va tombar en els anys 50 també per desídia i per falta de voluntat de qualsevol autoritat per conservar. Fins ací la part dels monuments històrics de Patraix. Estos 4, com hem vist, un parell s'han conservat, un altre parell no. Ara anem a entrar en què passa en el Patraix contemporani, és a dir, el Patraix de segle XIX, segle XX, segle XXI. En primer lloc, el segle XIX, quan es produeix la transició entre l'antic règim i ja l'Espanya liberal, l'Espanya que coneixem avui en dia. En primer lloc, s'abolixen els senyorius feudals. Patraix deixa de pertànyer a un baró, a un senyor feudal, i es creen tota una sèrie de pobles independents. Què va passar en el cas de Patraix i de Benimaclet, que eren senyorius feudals? Doncs que, contràriament al que passava amb altres pobles, com eren senyorius feudals amb un terme molt delimitat durant segles, com veieu així en un mapa que serien els termes municipals de mitjan segle XIX, els termes de Patraix i de Benimaclet es van reduir, el terme municipal, a l'antic senyoriu feudal. Què va provocar això? Doncs que tant Patraix com Benimaclet tingueren moltíssims problemes de liquiditat. No tenien terme municipal on cobrar impostos ni on fer especulació ja en el segle XIX i, per tant, no tenien diners per a mantindre el seu propi pressupost municipal. I, de fet, Patraix va ser un dels primers pobles que va demanar l'anexió a la ciutat de València precisament per a poder pagar els seus deutes. Per tant, Patraix va ser un poble independent entre la dècada de 1830 i 1870, uns 35-40 anys, però finalment es va incorporar a la ciutat de València. Encara que, com veieu així, a mitjan segle XIX, encara estava molt separat de la ciutat de València, encara hi havia moltíssima horta. De fet, això ho podem veure en els diversos mapes que ja tenim més freqüents del segle XIX i del segle XX. Com, a poc, la ciutat de València va expandint-se i ja a mitjan segle XX serà quan s'ajunten Patraix i València. Per exemple, així tenim un mapa de 1808. Com veieu, començant des del segle XIX, encara hi ha molta diferència, molta distància entre Patraix i la ciutat de València. A finals del segle XIX continua havent molta distància. València ja ha començat a fer el primer eixample i així han començat a aparèixer una sèrie de taques negres, que són ja zones d'urbanització, que són sobretot fàbriques, com ara després vos explicaré. Però encara hi ha molta distància a finals del segle XIX. 25 anys després, 1925, no sé si es veu bé, però València ja ha fet el primer eixample, està començant a fer el segon, que seria el que arriba fins a Pérez Galdós i l'actual avinguda Georgeta, i Patraix encara n'hi ha un buit entre València i Patraix. Però hi ha moltes ja més taques, en aquest cas grises, que són sobretot encara fàbriques. Finalment, en 1944, mitjan segle XX, ja sí que el segon
eixample, que precisament normalment es diu l'eixample obrer, en contraposició a l'eixample noble, perquè així, sobretot, van vindre gent que treballava en les fàbriques que es van instal·lar en la part sud-occidental de la ciutat de València, ja comença a tocar patraix i ja durant la segona meitat del segle XX s'unirà a València, i així ja veieu un mapa actual en què Patraix està dins de València, està dins del tercer cinturó que s'ha creat en les darreres dècades. Quins dos fenòmens caracteritzen aquest procés d'expansió urbanística tant de Patraix com de València? Doncs per una part, la industrialització, la presència de fàbriques, cosa que caracteritza Patraix de la resta de barris i de zones de la ciutat de València, perquè la part sud-occidental i sud en general de l'Horta sempre ha estat molt destinada, sempre no, des del segle XIX, al treball fabril, el treball de fàbriques des del segle XIX. De fet, no és debades que el polígon Vara de Quart estiga tan a prop d'ací, el principal polígon industrial urbà de València. Doncs aquestes fàbriques ja van començar a instal·lar-se durant el segle XIX i en el segle XIX sobretot s'instal·len fàbriques de filatures de seda. Per exemple, ací veieu la fàbrica de seda Batifora. La Batifora, que segur que la coneixeu, com veieu, una senyora fàbrica. Es diu Batifora perquè la va instal·lar un italià, Giovanni Battista Batifora, després va passar als Dupuy de l'Homme, que van ser els que van instal·lar la màquina de vapor, la primera màquina de vapor aplicada a una fàbrica de filatures. La màquina de vapor, evidentment, necessitava un gran fumeral, com veieu ací. En aquest cas sí que s'ha mantingut la fàbrica de Batifora, el fumeral no s'ha mantingut, però sí que s'ha mantingut el cos de la fàbrica, com veieu en aquesta foto antiga, caracteritzada per uns grans finestrals, per a que entrara molta llum i la jornada de treball poguera ser com més llarga millor per als obres que hi havia dins, i en l'actualitat és el complex esportiu cultural de Patraix, que en aquest cas sí que s'ha mantingut i és una de les icones arquitectòniques del barri. Altres fàbriques que s'instal·len a finals del segle XIX, la indústria de la seda s'afona, entra en crisi i comencen a instal·lar-se altres classes de fàbriques. Així veieu en roig totes les fàbriques que s'instal·len en la primera meitat del segle XX i aquestes fàbriques ja no són de seda, aquestes fàbriques ja són de joguets, de sacs, de mocadors, d'adobs agrícoles, de cuirs i, sobretot, en tota aquesta zona hi ha una especialització en fàbriques de fusta, en serradores i fàbriques de mobles. De fet, també és per això que Sedaví i Alfafar, fins fa no res, que és un poc la continuació d'això, estiguen especialitzats en la fusta i els mobles. Per exemple, així veiem una fàbrica de Patraix, que era una serradora, i com veieu ahir està ple de taulons per a fer xapes que després es destinaran a fer mobles. O, per exemple, així veieu dos fumerals de dues instal·lacions industrials. Este d'ací, precisament, és d'una serradora, de la serradora Franco Tormo, que encara està en el carrer Franco Tormo, i este d'ací és el de la coneguda subestació elèctrica de Patraix. Tècnicament no és el barri de Patraix, és el barri de Favara, però està ahí al costat, com sabeu, que es va instal·lar a començaments del segle XX, en 1908, una central tèrmica, originalment, i en l'actualitat encara està en la subestació elèctrica de Patraix. A banda d'això, l'altre gran element que caracteritza el segle XIX i el segle XX i el XXI de Patraix és l'expansió urbanística, com vos he dit. L'expansió urbanística amb unes característiques particulars per al barri de Patraix. I una de les següents grans característiques és este miracle en plena zona urbana, que és que en plena ciutat de València, en el nucli històric de Patraix, s'han conservat unes cases d'origen baix medieval. Segons s'ha pogut comprovar l'arquitecte Víctor Algarra, per la tècnica constructiva dels murs i per l'estructura interior de les cases, aquestes cases es poden retrotraure al segle XV. Són contemporànies de Joan Martorell, d'Ausiàs Marc, i estan així al costat, en el carrer l'Alcúdia. Tant esta, que de fet s'ha restaurat un poc, tractant de donar-li un toc medieval, com esta altra. O, inclús, esta altra del carrer Marquès d'Elx, hi ha una casa de diverses altures, o de dos altures, i també és d'origen baix medieval. Això normalment no passa en cap altre barri de la ciutat de València. També, al llarg del procés d'urbanització, tant de Patraix com l'expansió de València, s'han conservat una sèrie de cases que no són tan antigues, però que sí que són cases tradicionals de poble. Aquestes cases, que són d'ací de la plaça de Patraix, són cases de poble tradicionals valencianes de finals del segle XIX, començaments del segle XX.
O també s'han conservat, a banda, normalment, el que predomina, evidentment, són les finques fetes un poc en sèrie, finques normals, fetes de pressa, per a albergar a moltíssima gent que arribava entre els segles XIX i sobretot en el segle XX. Però algunes es van fer amb determinades característiques, com per exemple aquestes, amb tocs, línies, decoracions modernistes, eclèctiques i inclús racionalistes. A mi particularment m'encanta aquesta casa de toc de línies com si fora estil barco, que dien en el moment de l'arquitectura racionalista, que està al final del carrer Salabert. I es guiten un poc el barri de Patraix al costat de moltes altres finques més habituals. Però, si alguna cosa caracteritza aquesta expansió urbanística de Patraix, és això. És una característica molt vinculada a l'element fabril, l'element industrial del barri, que són les cases, els grups de vivendes obreres, de promocions immobiliàries destinades a assalariats, com per exemple esta del carrer Ramon Castro, que és una de les primeres promocions immobiliàries de tota Espanya, dedicada exclusivament a obrers. Es va inaugurar en 1910, que era molt simple, com veieu, de casa només la planta baixa, però, com dic, és una de les més antigues, no només de València, sinó d'Espanya. Ja en la dècada de 1920 es van fer tota una sèrie de vivendes també cooperatives, en aquest cas. Això ja, per exemple, ja veieu que són unes senyores vivendes, però sí que és un grup és una cooperativa de cases barates de la dependència mercantil, és a dir, gent que estaven agremiats al sindicat de dependents. Eren gent que treballava com a dependents en botigues. Això està en la confluència del carrer Xiva al carrer Arxiduc Carles i són dos grans blocs dels anys 20, que també inclús recorden un poc a l'arquitectura de Chicago d'aquells moments, tot i ser d'una cooperativa de cases barates. Al mateix temps, coetani a aquests edificis, es fan aquests altres edificis. Un grup de vivendes, l'Emancipació, en aquest cas el carrer Josep de Saragossa, també tècnicament el barri de Favara, que és un altre estil totalment diferent. És el que diríem ciutat jardí, són cases amb tanques, amb jardins particulars, que es fan en els anys 20 i, com veieu, s'han conservat i allà al fons veieu el fumeral de la subestació elèctrica i també són característiques d'aquesta època de construir a través de cooperatives per a gent que està instal·lant-se en la ciutat de València. Inclús a mitjans segle XX. A mitjans segle XX hi ha moltes característiques. Així veiem el grup de vivendes Nuestra Senyora de los Desamparados, en la confluència de Pius IX amb Canal Simó, dels anys 50, en què... Sí, 11, perdó, sí, 11, correcte, no és el 12 ni el 9, és l'11. Com veieu, és una promoció de l'arquebisbat de València i n'hi ha un nínxol, on està la Xeperudeta, està la Mare de Déu dels Desemparats, tant en els anys 50 com quan es va inaugurar, com en l'actualitat. Finalment, i ja acaba amb això, a costa de què s'ha fet tota aquesta expansió urbanística i aquesta instal·lació de fàbriques i de fàbriques que han anat desapareixent durant la segona meitat del segle XX i en l'actualitat. Però l'expansió urbanística ha continuat pràcticament fins a avui en dia, amb els eixamples de Safranar, fins a Sant Isidre, etc. Doncs s'ha fet, evidentment, a costa del paisatge històric tradicional, del paisatge agrari, a costa... Ai, perdoneu, vos dono abans l'última icona arquitectònica de la ciutat, del barri, que és el Mercat de Jesús. També en tots aquests canvis, en els anys 70 es va fer el Mercat de Jesús, que va substituir, no sé si ho veieu així, el mercat tradicional, que eren unes paradetes, que potser algú encara les recorda, i es va fer una icona del barri, que és el Mercat de Jesús, amb aquesta coberta triangular. Però, com vos deia, tot això s'ha fet a costa del paisatge històric tradicional, a costa d'edificis com este. Aquesta és l'alqueria de Salabert, que era una d'aquestes alqueries del camí vell de Torrent que vos he explicat abans. De fet, era l'alqueria més propera, estava així al costat, propera a la plaça de Patraix, i que es va enderrocar a finals del segle XX. No només es va enderrocar eixa, sinó que encara més recentment, fa només 10 anys, la segona, que estava més propera a Patraix, es va enderrocar, l'alqueria de Benlloc, un cognom que ha donat fills com el cardenal Benlloc, com el doctor Nicasi Benlloc al barri, doncs també es va enderrocar, es va considerar que no tenia valor patrimonial, encara que els experts diuen que era una de les alqueries més interessants en el seu interior, perquè compaginava la unitat de vivenda familiar amb la unitat de producció, dins estava ple de magatzems, de cellers, etc., doncs es va enderrocar fa 10 anys.
Sí que queda alguna d'eixes alqueries del camí vell de Torrent, però ja les més allunyades. La més propera, de fet, està en el barri de Sant Isidre. Com veieu també, a l'espera d'una urgent restauració arquitectònica, perquè no està en molt bon estat. I finalment, un altre edifici, serà l'últim del qual parlaré, que és l'alqueria de Mara, que la tenim així al costat. No és una d'aquestes alqueries unifamiliars importants del camí vell de Torrent, perquè va ser construïda a finals del segle XIX i començaments del segle XX, però sí que condensa un poc la història de Patraix. Per què? Doncs perquè es va fer en aquest moment per a faenes agrícoles, en un primer moment, per a fer algunes faenes agrícoles, també per a acollir a jornalers que treballaven en els camps circumdants, però en un moment determinat del segle XX es va dedicar a ser fàbrica, a ser un obrador d'un artesà del moble, precisament, de la fusta, que durant més de mig segle va treballar dins d'esta casa, i quan va morir, fa uns anys, la seva filla, Mara Martínez, va decidir donar-li un ús més adient al Patraix actual, que és el de coworking per una banda i espai compartit de botigues per una altra banda. I per tant sí que condensa un poc la història del Patraix, no només de l'actualitat, sinó també de fa molts segles. I d'això, de fet, ens podrà parlar després Bea González, que és una de les usuàries d'esta alqueria de Mara en la següent xerrada que farem. I fins així la història de Patraix, com veieu, molt intensa, molt interessant, perquè Patraix ha sigut un dels nuclis principals de població dels pobles que envoltaven la ciutat de València. Moltíssimes gràcies.